Aviat aquestes parets s'ompliran de llibres. La primera setmana de desembre començaran les obres per convertir aquest espai en la nova biblioteca del districte. Serà un equipament de més de 3.500 metres quadrats amb un fons de 84.000 documents. La biblioteca compartirà espai amb l'Ateneu de Fabricació, que es traslladarà a l'altre costat de l'edifici. De moment nosaltres l'estem ocupant provisionalment perquè aquest espai estava buit i no es feia servir. I quan comencin a fer les obres de la biblioteca començaran per l'altre cantó. Un cop estiguin acabades, nosaltres ens traslladem a l'altre cantó de l'edifici i ells acabaran en aquesta fase d'aquí. Interpreto que un Ateneu de Fabricació no té per què ser un equipament, sinó un servei, amb la qual cosa, si s'emmarca dins de diferents equipaments, em sembla molt, molt interessant. L'Ateneu de Fabricació de les Corts és el primer fable públic del món i ja fa un any i mig que està en marxa. Segons el regidor de les Corts, es tracta d'un nou concepte d'equipament. Aquesta biblioteca marca un abans i un després perquè hi tindrem el millor del món de la biblioteca pública, perquè serà moderna, però la tindrem integrada amb el millor de la nova manera de concebre un espai de socialització i d'integració tant de la formació professional com de l'aprenentatge de les noves tecnologies, com de l'aprenentatge del nou món cooperatiu a través de la impressió 3D. I tot això passarà dins de l'antiga fàbrica tèxtil Benet i Campabadal. És un edifici protegit i un element simbòlic de les Corts, per tant, se'n conservarà la façana. A més, formarà part del projecte Superilla i està previst convertir els carrers del voltant en peatonals.